Sí, hombre, ganas de continuar en la dinámica que portem en general y evidentment, pues, si se anem exclusivament a lo de casa, pues sí, o sea, no de ara, ¿no? El equip ho porta ja molt de temps pues, fent un paper molt bo a casa, pues, ni s'ajuda de la gent que tenim habitualment i bueno, pues, a veure si podem seguir en la mateixa dinàmica. No és fàcil, primer perquè el rival que recibim pues, és un rival important també de la categoria i després perquè mantindre aquestes ratxes tan positives pues, no és fàcil, no? Però anem a intentar-ho i estic convençut que si estem bé i la gent acompanya tindrem possibilitats, com sempre, de poder guanyar el partit. Pues ya los estás diciendo tú, que los números son unos números buenos y ya te dice que es un rival difícil de batir, porque tiene buenos jugadores y cuando uno tiene buenos jugadores, pues todo es mucho más fácil para el entrenador, ¿no? Entonces, es un equipo con buenos jugadores y bueno, los resultados pues, te dicen que es un equipo difícil de batir. Vamos a tener que hacer un buen partido para ganar, pero bueno, yo creo que es una motivación más el poder ganar a un equipo como el Albacete con los números que tiene actualmente y en nuestro campo, ¿no? Así que ilusionados con esa posibilidad de poder ganar el partido del domingo. Sí, por supuesto. Y además me alegra. Perquè és un jugador que jo he tingut la sort de poder treballar en ell a més prou de temps. De veres que no va tindre aquesta fortuna per allò que li passa del tema de la fitxa i tingué que estar un temps sense poder jugar. Jo crec que li va lastrar molt en la línia que portava ascendent, però com di abans, com és un gran jugador, un gran porter, ha sigut capaç de tornar a sortir, no? Jo sempre dic que quan tu és bo, per traves que li poses, vaig sortint a flote, no? I en este cas, tu meu ha tornat a reviure i a treure aquest nivell en Albacete. Jo m'alegre molt per ell perquè, a més, és un tio a nivell personal fantàstic i és de veres, està fent una gran temporada, no? Però intentarem fastidiar-li el cap de setmana, no? Després li pegarem abraços quan acabi el partit i seguirem apreciant-lo i volent-lo molt, però espere, des de luego, marcar-li el dia, no? Per lo menos, esa és la intenció que tenim. Sí, sí, sí. Però va veure, però la resposta... La resposta ja la... Ja la, ja, ja la tu l'estàs donant. Tu l'estàs donant. El que sí que voldria saber és si hi ha possibilitats reals o si trobes que Mendoquita està preparat ja per jugar d'inici un partit amb el Mallorca. Sí, a veure, d'inici és més difícil perquè evidentment jo crec que al final lo normal és que tot tinga un procés i a més un procés natural, no? De no forçar les coses. A més, l'equip està en una bona dinàmica, entonces tampoc té ningú sentit el fer canvis per fer canvis, no? I el que està clar és que introduïsca el jugador que introduïsca, sempre se'n van a quedar fora de l'11 i fora de la convocatòria. I dels jugadors que parlem avui, pues, parlaríem d'uns altres la setmana següent, no? Des que s'han quedat fora, perquè això és inevitable, deixar gent fora de l'11 i gent fora de la convocatòria. I això té més complicació del que penseu, eh? Jo... Bueno, si voleu ho podem fer, eh? Fem així, imaginem que estem en la barra d'un bar i vos dic que me digueu un 11 i una convocatòria i se vos va complicar, eh? Això a més ho ha provat més d'una vegada i alguna vegada el que me tira a dir l'11 me'n diu 12. Fixa el que te dic, eh? I després quan se dona compte diu, ostres, aquí lleve i ja la cosa se complica, eh? Ja la cosa se complica. Entonces, si ho voleu ho fem, eh? Dispareu, dispareu. I jo prenc nota, dispareu. Us atreviu o què? Sí? S'atreviu? Va, tira-li. Ah, no, eh? S'atreviu o no? Bé, dime un 11, vinga.
No. Jo no he dit això, eh? Jo no he dit això, eh? Jo dic que entrem així en Cosita Crema en la barra del bar, tranquil·lament, eh? Jo pren nota, també sé els gustos de cada un, que també tampoc estava mal, i bueno, i xina també un poc, veiem un poc totes les idees que tenim uns i altres, no? Quan funciona bé, jo crec que no t'agradaria. Al final no me la dius. A veure, sí, no, evidentment. Ho canviarem segur i a lo millor algú més, eh? No té per què no haver canvis. Però bueno, jo el que dic, les coses n'hi ha que donar-li naturalitat, les coses van cada, al final al seu lloc i si algú té que entrar en l'equip inicial, pues acabarà entrant i no n'hi ha que tindre pressa perquè a més l'equip està bé. No, jo, vamos, sí, està allà per poder anar comptant en ell. La veritat és que és una posició complicada en el sentit de que, claro, és difícil a un lateral perquè no sabem si ens pot donar 50 minuts, 40, 80, 90 i per a provatures no estem tampoc, no? Ahir som vos dia que també, pues, no per Sastre concretament, sinó en general per el resto de jugadors, el tema de la Copa, ens donava aquesta possibilitat també, no? de tindre. Però bueno, intentarem segurament fer algun partit aquestes setmanes per a que jugadors que no tenen la possibilitat d'entrar en Copa que puguen acumular també minutatge, veure com estan i bueno, debat. Debat el tindreu vosaltres, eh? Això ja ho tinc clar, no? I a més és lo bonico del futbol, no? que la gent pues ho pensa una cosa, ho pensa altra, evidentment, però jo, més que debat, tinc una divina problemàtica i per sort, una problemàtica en aquest sentit, no? Que vaig a tindre dos grans jugadors per a aquesta posició i que, desgraciadament, a un el vaig a tindre sempre enfadat, no? perquè com dia abans, no te pots escapar. Quan fiques a un, a l'altre li és fora o bé de l'11 o bé de la convocatòria, no? Entonces, desgraciadament sempre tinc gent que no està molt contenta amb mi, però jo tinc que acceptar això perquè és lo que és la meva feina, no? Entonces, va en el meu càrrec. M'estàs donant la solució, no? M'estàs donant la solució perquè jugues dos, eh? Sí, no, estoy de acuerdo. No, estoy de acuerdo en lo que estás diciendo. Es más, incluso hasta habéis visto que Fran ha jugado en la izquierda y lo ha hecho a gran nivel, ¿no? Tanto el año pasado como incluso en algún momento esta temporada, ¿no? Entonces, son jugadores que son buenos y es buenos jugadores. Puedes posar a Buigues, que saben, concretamente estos jugadores, saben jugar en muchas posiciones i per supost que és una possibilitat també, però que bueno, doncs com dic, tot anirà al seu lloc i a mesura que anem passant les setmanes doncs veurem totes les possibilitats, però evidentment és una possibilitat també, clar. Tornau a jugar a les 12 per segona setmana consecutiva. Quina hora, ja sé que me diràs si jugaràs sona que te diguin, però tu personalment, si t'haguessis que triar, quina hora jugaries? Les 12, les 5? Doncs no ho sé. No ho sé. No, jo crec que hem d'estar, i no ho dic com a tòpic, jo crec que hem d'estar preparats per a qualsevol horari, per a jugar qualsevol dia, perquè en altres coses l'aspiració que tenim és a anar millorant, no? Ja volguérem nosaltres pues, tindre la sort dels bons, no? Que juguen dimecres i diumenge, o dissabte i dimarts, o dijous, perquè tenen possibilitat de jugar moltes competicions i competicions de nivell, no? Ja volguérem, no? La perspectiva que tenim és d'algun dia ser igual de bo o arrimar-se als bons i tindre aquesta possibilitat, no? Entonces, jo crec que hem d'estar preparats per a qualsevol horari i qualsevol dia que juguem. És de veres que, bueno, que ho han comprovat avui mateixa, no? En l'entrenament, que encara fa molta calor i l'horari de les 12, pues, bueno, pues segurament incomoda als dos equipos, no? En quant a que els jugadors, nosaltres... Bueno, a mi encara m'he pegat algo el sol, no? Però no me mereixo molt. Però els jugadors, clar, els jugadors tenen que fer un esforç
Titanic i a les 12 del matí, de 12 a 2, si el dia és bo, pega i bé, no? Jo sé que me direu, sí, sí, ja, i en un andami en l'obra encafa més, no? Sí, estem d'acord, però estem parlant de xuaos, no? Tenim que fer un esforç i, evidentment, en la fecha en la que estem, a les 12 fa calor. Però, bueno, farà calor pels dos equips i ja dic que estem acostumats, no? A més, entrenem habitualment en aquest horari, de matí, con lo qual no és un problema ni molt menys. Perdona, no te sentí lo primer. Com valores que s'ha entrat els monitors que s'ha entrat? No sé si són dos, si són uno, si deurien d'anar junts i per separar jo això ni entre ni perquè no crec que sigui el més indicat, no? Però bueno, jo tot el que siga iniciatives per apoyar a l'equip, jo crec que és important que llasquen, no? És important i a més l'equip i el club jo crec que ho necessita. Sempre és bo que la gent estigui per la llavor d'espentar, no? Així que tot el que sigui creat amb bona voluntat, des de luego benvingut siga, no? A partir d'ahí, la forma que té que ser, jo entenc poc d'això i crec que, com sempre dic, de lo que eres ignorant, millor no opinar perquè segur que t'equivoques, no? No ho sé, segur avui això... Sí, ho sabia, però no sé... Crec que ha estat avui ja. Sí? Ah, mira. Pues... A mi, sí, m'alegra molt perquè és un premi que al final, evidentment els premis al final moltes vegades recauen en una persona, però és el treball d'un equip o d'un club. Al final, el premi que en aquest cas m'endú jo a nivell individual és per el treball de la temporada passada de tothom, no? Ja no ho dic, o sea, de tots els que formem el club i estem inclús al rededor, no? Entonces, bueno, pues seré jo el que la replegue, però crec que la replegue un poc en nom de tots, no? I estic molt agraït per això, no? Perquè si l'esforç especialment de tot el club, però del cos tècnic que es penta en el dia a dia i fan aquest treball ahí a la sombra, i especialment dels jugadors, que són els que al final aconsegueixen les coses. Nosaltres al final acompanyem i s'aprofitem del treball i l'esforç dels jugadors, no? Entonces, molt agraït a tots ells i, bueno, pues també a les persones que han pogut decidir que en aquest cas pugui recaure en mi, no? Agraït i bueno, pues d'alguna forma compartir-lo en tot el club, no? Especialment en cos tècnic i sobretot en jugadors.